Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta. Són les 7:30 del matí, estem a Sueca, punt d'eixida de la protesta dels arrossers. Juan, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Els arrossers no podíeu fallar en esta ocasió perquè esteu amenaçats. És precís eixir al carrer i demostrar les nostres queixes entre la imminent importació d'arròs de Vietnam que va acabar d'afonar-nos el mercat, un arròs que no té qualitat, un arròs que no té sanitat i a nosaltres ens obliguen a tindre unes medides per tindre un arròs de molta qualitat i de molt pocs residus de cara al consumidor i ells tenen un jornal molt econòmic i entonces uns productes molt econòmics i a nosaltres contra això no podem competir. És la gota que ens acabarà d'ofegar. Quants tractors esperem així a Sueca? Esperem que així a Sueca isquen uns 60 tractors i estem esperant una columna que ve des de l'interior que en porta més de 150 i arribarem a València que calculació uns 400 o 500 tractors de la comarca de la Rosella. La concentració ens espera en Silla, no? En Silla és el punt de concentració i és el punt de flexió cap a València. Pocs minuts abans de les 9 del matí, els tractors ja col·lapsen els carrers de la localitat de Silla. L'arròs valencià està en perill de mort. En perill de mort total. El problema és que tenim que tot és més car, tots els materials que nosaltres necessitem són més cars i l'arròs està al preu de fa 50 anys. Havíeu d'estar així, no? Claro, havíem d'estar així perquè el preu de l'arròs és molt inferior i no poden competir sobre el que duen de fora, no paguen arancels i entonces, pues claro, el llaurador no pot tirar avant. Res a veure té l'arròs valencià amb el vietnamita. No té res a veure. Això és una qualitat extra i allò pues, és arròs llarg i arròs pues, que no té res a veure amb això. El crit és que ja està bé que se burlen de nosaltres, no? Per almenys treballar en uns preus justos perquè puguem viure i que això continuï endavant. Res més, intentar fer un poc de força i a veure si ens fan cas en algun lloc. Sempre de bones maneres, però bueno, per almenys intentar fer alguna cosa que ens senten. Calia unir-se d'esta manera? Sí, la veritat és que sí, perquè ha arribat a un punt en què ja està bé, és que no podem tirar endavant. Entonces havia que fer força d'alguna forma i la forma és pues esta. Ara ja plenant la B31 també s'enfila cap a València el crit dels arrossers valencians.